va néixer el Canet Futbol Club. Tot el poble ja vol celebrar l'homenatge que el Canet es mereix. I aquest himne que tots el cantarem serà màgic i els partits guanyarem. Visca el Canet, visca el Canet, cridem tots junts donant suport al nostre equip. Visca el Canet, visca el Canet, els jugadors faran molts gols i guanyarem. Visca el Canet, visca el Canet, cridem tots junts donant suport al nostre equip. Visca el Canet, visca el Canet, els jugadors faran molts gols i guanyarem. Hola, benvinguts a nou programació en directe de gravació. Esteu en aquell moment els campionats dels partits i la temporada, la Lliga de la Lliga. Però menjamins A i B, menjamins alevins A, B, C, infantils, cadets, juvenils, sènior masculí, sènior femenina, veterans A i B. Tot i més, t'informem la Lliga 2018-2019. Canet Futbol Club. Dirigit i fet per teu amic Enric Cabrera. Hola, benvinguts. Soc al moment històricament de tot i menys la informació d'última hora de la Lliga, on jugant a fora, jugant a Canet, jugant a fora, tot i més la informació. També tindreu una gravació en directe que faig fer 3 jugadors de la categoria infantil segona divisió que juguem. Comencem. Bueno, aquesta setmana que tenim partits de la temporada de la Lliga. D'aquesta dissabte i diumenge. Escolteu-me ara mateix la nostra projecte. El projecte és tenir un bon camí de la Lliga. Què vull dir? Tot i més, tindreu de tota a YouTube, com Instagram, com i Facebook, tindreu totes les informacions d'última hora de nostre model, de nostre Canet, el nostre futbol de casa nostra. Comencem a destacar les categories de la Lliga nacionals, primera divisió, com que juga la categoria juvenil.
cridem tots junts donant suport al nostre equip. Visca el Canet, els jugadors faran molts gols i guanyarem. Visca el Canet, cridem tots junts donant suport al nostre equip. Visca el Canet, els jugadors faran molts gols i guanyarem. El moment tan desitjat i aconseguir l'ascens és obligat. El bon joc del nostre equip ens donarà dies de glòria i el Canet triomfarà. Recordem que el nostre poble ens Bueno, comencem a dir que destacar la categoria de més petitones de la casa, categoria per a menjamins A i B, que juguem avui, aquests dies que juguem a fora, aquesta setmaneta, jugarem el dia dissabte, dia 17, al camp de Tiana, a l'equip Joventut Tiana A, jugant el partit a les 10:45, categoria per a menjamí A. La segona categoria per a menjamí B, juguem el dissabte a les 9 del matí al camp municipal del Fort d'Arenys de Mar, al camp de futbol d'Arenys de Mar. S'esplaça els nostres jugadors com el per a menjamí A contra per a menjamí B. El B es plaça a Arenys de Mar B. Juguem a les 9 del matí al camp d'Arenys de Mar aquest dissabte. El dia 17 també a la categoria menjamí es plaça al camp de Premià de Dalt. El partit juga a les 10 del matí aquest dissabte la categoria menjamí a l'equip d'en Kake. Kake 3 puntets, i avui totes les categories. La categoria Levi A juguem aquest diumenge a les 10 del matí, a les 10:30 del matí, al camp de Kea Hotel, club de futbol. Infantil i cadet com sènior femení es placen a fora. T'expliquem un segonet. La categoria infantil, segona divisió, que juguem aquest any, que els nostres jugadors infantils que es placen al camp de Pla d'en Boet de Mataró. A les 14:45 aquest dissabte, segona divisió infantil, que juguem a fora. I avui 3 puntets, Joan. També, com totes les categories, la categoria cadet, que es plaça a Santa Susana. Població molt maco, Santa Susana. Juguem a partir de les 18 hores a les 6. Al camp de Santa Susana. El 17 a les 18, Santa Susana se'n va anar a categoria cadet. Canet Futbol Club informa
Ràdio UTV en directe per teu amic Enric Cabrera. Sí, endavant la Lliga 2018-2019. La Lliga, casa nostra, la temporada, moció, partits. Molta esportivitat i molta qualitat esportiva. Som un equip, som grans jugadors, som un equip molt bo. Canet Futbol Club, des de 1919. Treballem per fer un bon qualitat de grans jugadors. Puja al camp, disfruta. Si te vols apuntar, passa a les oficines dilluns, divendres a les 17:30 fins a les 21 hores. Camp Municipal d'Esports de Canet de Mar, camp de futbol. Les oficines socials del Canet Futbol Club estan obertes i si voleu més informació ja sabeu, t'informem. anys, uns canadencs aficionats al futbol van formar un equip de jugadors i va néixer el Canet Futbol Club. Tot el poble ja vol celebrar l'homenatge del Canet i aquest himne que tots el cantarem serà màgic i els partits guanyarem i salvarem cridant tots junts donant suport al nostre equip. Visca el Canet, els jugadors faran molts gols i guanyarem. Visca el Canet, cridant tots junts donant suport al nostre equip. Visca el Canet, visca el Canet. Sí, que comencem a disfrutar la lliga femenina, categoria femenina, Federació Catalana de Futbol. Estem en aquest moment, segona divisió, d'aquesta categoria tan important és Canet Futbol Club, clàssic categories femenines. Ara mateix que explicarem el partit que juguem i d'on anem a jugar. Disfruta les meves palabras, les meves idees, les meves cròniques i tot conjunt és comunicació en directe, gravació en directe d'estudis d'Enric Cabrera. Ràdio Canet Futbol Club, nova emissora del futbol. Un gran sistema de jocs i un gran projecte d'aquesta gran junta direcció Glòria, que estem ara mateix la presidenta, la primera des de 1919 d'una dona que és presidenta d'aquest històric club, el Canet Futbol Club. Comencem a informar-te la categoria femenina. Una nova categoria, un nou equip i un nou projecte al futbol femení. Uns nous entrenadors i un gran sistema de joc. Un gran talents, grans morteres i grans decisions i grans sistemes de joc. Aquest gran talents que són aquestes noies són una meravella jugant a futbol. Comencem a disfrutar la bimba, la bona qualitat de joc.
La categoria femenina que juga aquesta setmana va Cork va el Cork de Barcelona a partir a les 16:00 aquest diumenge, a les 18, dia 18, a les 16:00 que comença el partit. Els Corks, aquest moment històric del Canet Futbol Club, equip femení, el nou equip d'aquest projecte nou de nova junta. Un gran sistema de joc i un gran equilibri d'aquestes noies que toquen molt bé la bimba. Sou collonudes, noies! Futbol Canet, el millor equip. Sí, comencem a disfrutar i a jugar bé. Tàctica, joc, porteres, molta cantera aquestes grans noies que juguen a futbol. Futbol femení, que juguem també contra Girona. Estem a la categoria grup de Girona. Juguem contra equips de gironets, de Girona. Som un gran equip i una gran escola de futbol. Som Canet Futbol Club. Comencem a destacar ja molt bé. Aquesta setmana van jugar molt bé aquestes noies i van fer un bon partit, igual que no va ser res si van perdre o van empatar o van guanyar. Importa és jugar, disfrutar i destacar molt bé el joc. És molt important fer com una gran família, sempre dic jo mateix. En Quique sempre dic, som una gran família. Destaquem molt bé i un gran projecte aquest món de futbol femenina. Molt bé, José, Pepe, a la carga! Sí, a la carga. Comencem ja a destacar les categories que juguem a casa. La categoria Alevive, Alevice, juvenil, sènior, veterans A i veterans B. Bueno, bona teca. Bon futbol aquesta setmana al camp municipal d'esports de Canet de Mar. Canet Futbol Club. Més informació ara mateix. Un següent. YouTube, Instagram, Facebook, tota informació teniu allà en directe aquesta programació de Ràdio Canet Futbol Club. Comencem ja la categoria l'Alevive, que juga aquesta setmana, aquest dissabte, a partir a les 10:30 contra Salesians, a l'equip de Armando Joan, coordinador esportiu del Canet Futbol Club. El Levice, que juga també al mateix temps contra Arenys de Mar, ven aquí a jugar a C, la categoria C, Arenys de Mar, club de futbol. Al juvenil també juguem a primera divisió aquesta setmana, aquest dissabte també a les 12:30, quan acabin els partits a l'A i B dels alevins, comença el partit, la categoria A juvenil, juga a primera divisió i juguem, destaquem contra la Fundació Esportiu de Montgat a les 12:30. Passem diumenge. A diumenge tenim 3 partits, categories veterans A i veterans B. Tenim el sènior
primer equip del Canet Futbol Club masculí. Comencem dir el Molins de Mataró ve aquí a jugar. Aquesta setmana el sènior, sisplau, 3 punts si ho vull, a casa. 3 punts, A juego, 3 puntos. Vinga, aquest dissabte ven aquí al Molins de Mataró B. Veterans A i veterans B, 2 partits de costellada. Jugant ells mateixos el dia 18, diumenge, aquest diumenge, també. Com que acabi aquest partit, comença el sènior, el primer equip del Canet Futbol Club. Són 2 partits que juguen ells mateixos i que està quedant molt bones categories i bon nivell de joc. Els veterans A i els veterans B. Puja al camp. Amb aquesta informació, un segonet. Senyors i senyores, aquesta Canet Futbol Club, aquesta temporada que ja sabeu, 2019, comencem l'aniversari, el 7 aniversari, i farem una gran festa, una gran a tope, i presentarem totes les categories de diferents nivells, de molta qualitat, de molt exquisitament del futbol. Un aniversari que esperem ser un projecte nou per al futur, la nova junta directiva, i tot i més, el Canet aquestes temporades 2018-2019, totes categories ho s'han dit, i tenim totes categories, i tenim un gran projecte per començar aquests segles que començaran nou per al futur al nostre club històric de Catalunya. El Canet, que està fundat en 1919, i sempre, que diu en Rubi, que està al cel, que diu en Rubi Ventura diu que és tot en realitat la línia que té, perquè són un equip històric i molt potent al món del històricament catalana, del món esportiu, és el futbol, i és molt exquisit, perquè el Canet té grans projectes i un bon nivell aquest món, un bon nivell, i es veu cada dia més. Canet Futbol Club. Som gent que porta molts anys i treballarem per al futur aquesta temporada 2018-2019. Sí, és tot en realitat, humanitat i tot això. El Canet, aquesta temporada, tenim un gran projecte per pujar més i més els equips. Si tu vols animar-te a jugar a futbol, puja dissabte, si voleu més informació, ja estarem tots allà, al camp de futbol. Com diumenge, que juga el primer equip, a partir de les 12:30, diumenge. Puja al camp, puja! Bueno, aquestes categories que he dit, i sempre que estem treballant per a més i fer més modern,
més futur i més clàssicament és el futbol. Tenim totes les categories i tenim un gran moment històric. Treballem i fem un club cada dia més fort i treballarem un club per més endavant per a pujar i endavant el nostre moment molt important és estar pel futbol base i per tot. Hola, estem ara mateix al camp de futbol de Canet de Mar, que estan jugant els nanos, les categories petites, el planter, i ara mateix el Canet agafa molt ritme de joc i un bon partit de lliga. Que juguen a futbol 7 i diferents categories. Anem a veure... Sí, estem aquí ara mateix a Camp Municipal d'Esports de Canet, que tenim 3 jugadors de categoria infantil. Com te dius tu? Mochi Obri. Jo Adil. Jo Àlex Martín. Vosaltres tres jugueu a la categoria infantil, segona divisió. Què heu fet avui? Avui hem guanyat 4-3. Ha sigut un partit equilibrat, ens ha costat molt guanyar, ha sigut un marcar i després ens empatàvem, però al final doncs hem sortit. Com ha anat el partit? Com has vist? Bueno, ha anat molt bé, però hem tingut molts errors. Vale, i finalment com ha quedat el partit, el resultat? Hem quedat 4-3. Hem guanyat el Canet? Sí, hem guanyat. I aquí visitant qui era? Era l'Argentona. Argentona, que teníem un bon planter de jugadors? Sí, o sigui, ho feien bastant bé, la tocàvem. Acaben bé? Sí, la tocàvem bé i pues, nosaltres ens ha costat bastant aguantar-los, però ens hem sortit. Quants partits ja porteu a la Lliga? Portem 6, no? 6 partits. 6 partits i què ha anat? Que 6 partits bé? 4 guanyats i 2 perduts. Molt bé, tio, molt bé. I el resultat del Canet de Futbol aquesta setmana, que heu vist avui bon equip potent aquesta setmana, estava ben fet aquesta temporada. Bueno, sí, alguns. I els entrenaments, quin dia s'encaneu? Dimarts i dijous. Quina hora? De 7 a 8 i mitja. Una altra cosa molt important infantil que té, són un equip molt nou, no a Trinca, n'hi ha 4 veteranos ja, que tu ja portes més temps, estem jugant. Sí. Jo, que ara amb la nova presidenta, el Canet ha fet un gran canvi i crec que ha anat a bé perquè abans hi havia, no sé, un Alavín o 2, però veig que cada vegada hi ha més equips i van millorant. I, per exemple, l'any passat no havia infantil, però aquest any la nova presidenta ha pogut aconseguir un infantil i fer que tots gaudim. La presidenta de la Glòria és un cop de pa, perquè aquesta temporada al Canet s'ha plantejat tot nou a Trinca. Jo vaig dir a UTV Ràdio, Canet Futbol Club, vaig dir directament al Canet és nou, que sí? Sí. Tu jugaves al bàsquet? Sí, i ara... Com canvia el món, eh? Sí. I què et sembla, el futbol o el bàsquet? Què et sembla més? És millor el futbol per mi. El bàsquet és més fort, que sí? Sí. No corria tant. I t'agrada més el futbol? Sí. I tu és la primera vegada que jugues al futbol? Sí, és el primer any. On jugaves? No feies res? Esport? No, sol feia atletisme. I atletisme al Club Canet? Sí. I que heu quedat bé, vosaltres, la categoria d'atletisme? Bueno, sí, algunes vegades. I el futbol Canet, i l'última, què us sembla? Que has dit tu, la Glòria, la presidenta, què et sembla aquests nous projectes nostres de la Junta Directiva? Pues que ha ajudat molt a aquest club i que
anirà cada vegada millor. I tu vols animar els nanos que vinguin a jugar a futbol? T'agradaria que vinguin nens que vinguin a jugar, nenes o nens? Jo, en veritat, animaria molta gent que vingués aquí perquè és un gran club i que es divertirà molt jugant a futbol amb Sí, nosaltres. l'any que ve què farem? Pues guanyar, No, i l'any que ve què farem? Va ser aniversari del club. és Complirà veritat. 100 anys. Sí, nostres. I farem un gran festa, tio. Sí, I t'agradaria deixar jugadors bons aquí? sí. Que vinguin a 100 anys Claro. a jugar? Què us sembla que juguen a la primera divisió? En Sergi Gómez, a Jordi Amat, què us sembla? Que han sigut jugadors de Canet, Ja, sí. de Sant Fred aquí, que estem trepitjant. O sigui, per veure que el Canet és un gran club, que hi ha jugadors que han jugat aquí, que han estat entrenant en aquest camp i ara són professionals. Això és molt bé, no? Sí? I és molt important, és algo que et diu que aquest club t'ajudarà bastant. Dona goig, dona goig. Sí, dona got. Moltes gràcies, nens, i que guanyeu la lliga. Gràcies. ¿Vale? Y después me quedo rape. Vale, gràcies, nens. Moltes gràcies. I estem en aquest moment al camp municipal d'esports del Canet de Mar, que Enric Cabrera, ja sabeu, aquesta casa és la pura realitat, és tenim grans projectes per aquesta temporada 2018-2019. Canet Futbol Club, que està fundat el 1919, i Enric Cabrera, que comença a matxacar el futbol, a destacar, a jugar, a disfrutar, a passar-se bé amb els nens i nenes, que estem en aquest moment al camp municipal d'esports de Canet de Mar en directe, Ràdio UTV, Canet Futbol Club. Tenim en aquest moment els nens aquí, estan ara mateix aquí. Tenim aquí també els entrenadors i tenim de tot aquest moment històric. Anem a sentir a veure què diu l'entrenador als seus jugadors i, bueno, a veure. Lucena, Àlex, Pau, Marcel i Moja. D'acord? Sí o no? Sí. Hem de sortir a tope, Sobretot, quan la passem a l'Agustí, Àlex, ajudes. Pau, ajudes. Si no tens ningú, Agustí, què has de fer? Caminar i busquem banda. O Àlex si està sol, d'acord? Però no faig un passe des d'aquí si tinc el defensa aquí. Millor camino i faig el passe des de més a prop. Lucena, igual. Si la passen aquí, Lucena al mig, per si fem un passe i ens el tallen. Hem d'estar aquí a prop. D'acord? Sí? Moja. Moviment. Constant aquí. Moviment. Encara que la pilota estigui aquí, tu moviment. Perquè en algun moment donat, Àlex, o Agustí, o Pau, o qui sigui, te pot fer una diagonal. ¿Vale? Però has d'estar en moviment. Si estàs aquí, amb el defensa darrere, no te la passaran. T'has de moure. D'acord? Sí o no? Sí? Vinga, hem de sortir igual que hem jugat fins ara, Estem superbé. Tenim el partit controlat, ¿vale? No permetem que un error ens faci un gol, ¿vale? Si ens el fan no hi ha cap problema. Ja ha passat més vegades. Agafem la bola i continuem jugant perquè estem superbé, ¿vale? Sí o no? Sí. Pues vinga, anem a col·locar-nos. Fem un rondo gegant de mentre. Estoy sentint el Caque, entrenador de Benjamins, i bueno, que ja has col·locat els seus jugadors, són nens petitons de la cantera del nostre Canet, el nostre equip, i aquest moment és històric pel club, perquè nanos petits de 7-6 anys i 8 anys que juguen al futbol de Canet Futbol Club. I bueno, que estem en aquest moment que estem trepitjant al mig del camp i ara mateix el resultat està molt bé. Els nens tenim bons projectes, tenim un bon camí per estar endavant i a jugar i a disfrutar. És la base de tot. Que juguin, que disfrutin i que es facin pipa com sempre som els jugadors i som gent de bona qualitat. Moltes gràcies al programa Enric Cabrera, Canet Futbol Club TV, que estem en directe al camp municipal d'esports de Canet de Mar. Moltes gràcies. Després farem les entrevistes.
Bueno, jo he sentit que sí, gran figura d'aquest món, aquestes tàctiques i jocs i tot familiar d'aquest món és complir i treballar per a aquests nens, aquestes figures que comencen a destacar molt bé aquesta temporada i disfrutar-la bé el joc que tenen i el joc que som un bon equip, som una gran família i som entrenadors que donen cada dia més i cada dia dona més bona ser i la llibertat és els nens que juguin i que disfrutin, és la base de tot, que disfrutin, a jugar al futbol i està bé, i marcar i guanyem, si empatem, si perdem. Interessant és animar el nano, animar la nena que jugui i que disfruti. Bueno, ja sabeu, Canet Futbol Club. Si vols a jugar, disfrutar, passar-te bé, apunta't i disfruta. Si tens 16 o 17 o 15 o 18 o 19, apunta't al futbol. Si ets una nena, un nen. Si tens ganes a col·laborar, apunta't, ser sòcia aquest any. El bono de soci són 50 euros solament a l'any, A l'any. I tens 10% d'avantatges. Tens per anar a restaurants, per anar a botigues, per anar a puestos i el nivell és cada fulla que té el Canet Futbol Club, la seva sponsors, són un màrquing especialment perquè vosaltres guanyeu interessos. No tinguis por. Solament vine, apunta't a ser soci. Disfruta, soci. Sí. Aquesta temporada, grans nivells. Grans projectes. Interessos molt guais. Tens botigues 10%. Soci o sòcia 2018-2019. Si vols més informació, les oficines estan obertes dilluns i divendres a partir a les 17:30 fins a les 21 hores. Puja al camp i disfruta de tot, Si tens un sponsor, o tens una botiga, o tens un nou projecte, va obrir un restaurant o una botiga o un que sigui, posa't un sponsor del camp de futbol. De ciutats, uns canadencs aficionats al futbol, han format un equip de jugadors i va néixer el Canet Futbol Club. Tot el poble ja vol celebrar l'homenatge que el Canet es mereix. I aquest himne que tots el cantarem serà màgic i els partits guanyarem. Visca el Canet, cridem tots junts donant suport al nostre equip. Esteu sentint la guia de tot conjunt i tota informació del Canet Futbol Club. Sí, ja sabeu, Puja al camp dissabte i diumenge. Dissabte a les 10:30 els veteranos i com que havia partit a les 12:30 el Canet sènior masculí, primer equip del Canet.
i aconseguir l'ascens és obligat. El bon joc del nostre equip ens donarà dies de glòria i el Canet triomfarà. Recordem que el nostre poble han nascut i viscut gent molt famosa i admirats. Cantaran i donaran força moral al Canet per anar sempre endavant. I sol Canet, cridem tots junts donant suport al nostre equip. Visca el Canet, els jugadors faran molts gols i guanyarem. Visca el Canet, cridem tots junts donant suport al nostre equip. Visca el Canet, els jugadors faran molts gols i guanyarem. Bueno, aquesta setmana ja sabeu, dissabte i diumenge partits de Lliga, partits de futbol 7, futbol 11, partits de Lliga i cada dia més i més i més al caliu del futbol. Setmana que ve tindrem més informació d'última hora. Aquesta setmana comencem diumenge, ja tindrem tots els resultats i les classificacions de la guia del futbol sènior, del futbol base, del planter, del femení, de totes les categories. Moltes gràcies. Una cosa també us dic a tots. Us dic una cosa molt important, totes les gravacions que faré dels jugadors del Canet és una gravacions històrica perquè cada nen i cada nena que vulgui estar i la meva gravació és històrica perquè és un nivell molt important. I una cosa també és molt important, dones goig i dones de llibertat que parli el nano com està content i és molt agraït i estupendament. Sí, molt agraït perquè sóc jo una persona, m'agrada treballar bé i disfrutar i passar-se pipa. Enric Cabrera, col·laborador del Canet Futbol Club, t'informa. Moltes gràcies a tots i a totes per aquesta temporada 2018-2019. Moltes mercès, les mami, les papi, les tietes, tota la família del futbol. Més informació diumenge i diferents seccions del meu equip esportiu. I tindreu gravacions tots els nens i les nenes que juguen, que disfruten. I vinga, i a treballar per ells i a treballar per al futur del club. Moltes gràcies. Fins a propera setmana. Setmana no, molt aviat. Sí, molt aviat. Vale, Quique, vale. Autèntic, Quique, és autèntic. Gràcies. Vull una firma. Vale. Sí, no, sí. Quique, a ver si me fas una foto como Michael Jackson. Vale, te faré una foto. No, me fas una foto, sí, vale, sí. Fotos Canet Futbol Club. Facebook www.canetfutbolclub.com, pàgina web oficial del club. Instagram, Dos Cors del Futbol. Allà teniu tot. Ole, Quique. Moltes gràcies, Res, home. Fins setmana que ve. Adéu, companys i companyes. Canet Futbol Club. Des de 1919.